per complementar el que s'ha dit i des de l'anàlisi del que és un moviment social i de com els moviments socials triomfen, l'Assemblea és un moviment social per la independència, doncs triomfen en base a la confrontació i a la polarització. És a dir, un moviment social no triomfa sobre la base de la taula de diàleg, diguem-ne, oi? Com confrontem? Doncs precisament agafant qualsevol element que ens permeti visibilitzar aquesta contradicció, aquesta confrontació. Quan va haver-hi la proposta de reforma del Codi Penal, per exemple, que es va voler vestir mediàticament com la desaparició de la sedició sense més, doncs l'Assemblea vam ser els únics aquell dia que vam aixecar el dit i vam dir no. No, perquè el que esteu fent és un xantatge, que és bescanviar aquesta derogació de la sedició per poder castigar a tots els independentistes. És a dir, salveu uns quants per castigar-nos a tots. Bé, en aquell moment ens van caure hòsties, sou molt crítics, sempre igual, al final mantenir una posició ferma, una posició disposada a la confrontació, perquè en aquell moment el fàcil era no fer res i seguir la onada, la marea mediàtica, doncs hem decidit confrontar. I confrontar vol dir a vegades anar contracorrent i vol dir a vegades saber estar sol. És el que deia abans, l'Assemblea entra en una nova dinàmica, en una nova fase política que es fonamenta en què no tenim por, si hem de començar sols alguna cosa, doncs la comencem, ja trobarem l'acompanyament de la majoria, com al final ha estat en aquest cas, per exemple. Jo vinc quan era més jove del moviment de la insubmissió, vaig ser insubmís. Penseu que en aquell moment què és el que feia el sistema? És una mica semblant al d'avui la taula de diàleg. En aquell moment hi havia el moviment de la insubmissió i es van inventar això de l'objecció de consciència. Que era dir, no cal que aneu a fer el servei militar, us feu objectors, ja esteu en una ONG o esteu en alguna cosa, feu una contribució a la societat, és a dir, ho vestíem molt bonic, oi? De dir, no passa res, la mili continua pels que volen i els que no feu una contribució a la societat. Clar, en aquell moment aquest missatge plàcid, aquest missatge bonic, com es confrontava? Dient, no, és que precisament això és el que perpetua l'existència del servei militar. És a dir, la proposta d'oci, la proposta bonica és la que perpetua. I per tant va haver-hi aquesta confrontació i es va acabar guanyant com? Doncs se la va haver de jugar molts milers de joves amb penes de presó, molts van entrar a presó. A mi, per sort, quan ja es va acabar el servei militar estava pendent de judici, no em va agafar, però és plantant cara. I és el mateix que ha de fer ara l'independentisme, que és a cada ocasió que es visibilitzi aquesta contradicció, ja sigui amb el judici que va tenir el Josep Costa a la mesa del Parlament, ja sigui amb el delicte d'ara de desordres públics, ja sigui, per exemple, ara que s'aproven es volen aprovar els pressupostos de la Generalitat, caldria que algú presentés uns pressupostos alternatius, el pressupost de la independència, confrontar. És a dir, s'ha de basar l'estratègia en els propers mesos i anys en una confrontació clara de models. I a més ha de ser descarnada, perquè si diguem-ne, acabes en la via del mig, és la via del no res, és la via que al final no et permet explicar, no et permet visibilitzar. I el que ha passat amb aquesta taula de diàleg és especialment greu perquè fixeu-vos que al final aquesta taula de diàleg només ha servit per arreglar algunes qüestions judicials a alguns dirigents polítics. Ara, amb la reforma del delicte de malversació, precisament per la causa que comença el jutjat número 13, on volen rebaixar les penes a aquests alts càrrecs que seran jutjats, com amb el delicte de desordres públics, que li treuen la sedició a uns quants, però que diguem-ne, castigaran amb més duresa a tota la resta. Avui estava parlant amb el Josep Azcárraga, que és un exconseller del govern basc, que ara està, diguem-ne, en una organització social, que em diu és especialment greu el que s'ha fet amb aquesta qüestió del delicte dels ordres públics perquè s'accepta que el que van fer l'1 d'octubre sigui delicte. S'accepta, hi ha una acceptació explícita, tàcita, que allò que es va fer el 1 d'octubre ara passa a ser, diguem-ne, un delicte formal, i això ho accepta una part de l'independentisme, o, diguem-ne, dels que es diuen independentistes. Bé, aquí, doncs,
se'ns redobla la feina perquè també haurem de confrontar models de què és, diguem-ne, una estratègia independentista. Fins ara ens confrontàvem només amb l'Estat, ara també haurem de visibilitzar que l'independentisme unilateral és la via que ens ha de permetre aconseguir la independència i hem d'aconseguir que aquest independentisme unilateral sigui fort, sigui robust i vagi endavant. I acabo només amb una qüestió, que com deia el Josep, hi ha molta esperança al davant nostre. És a dir, una manifestació com la de l'11 de setembre, que havia de ser una manifestació com la que fem cada any, diguem-ne, és a dir, d'alguna manera per reivindicar-nos com a independentistes, es va acabar convertint, per un error de càlcul del govern de la Generalitat cridant a la no mobilització, es va acabar convertint, diguem-ne, en un clam de l'independentisme unilateral front a l'autonomisme i això ha fet que el govern de la Generalitat s'hagi de descarnar en termes autonomistes, com actualment s'ha visibilitzat, i fa que avui hi hagi més diputats independentistes a l'oposició que al govern. Perquè la suma de Junts i CUP són més diputats independentistes que els del govern de la Generalitat. Per tant, diguem-ne, avui l'independentisme col·laboracionista o l'independentisme autonomista està en minoria, malgrat que tinguin una cosa tan important com el govern de la Generalitat.